La patronal de la petita i mitjana empresa de Mallorca ha presentat un estudi que alerta de la tendència al tancament de petites i grans empreses de les illes. Des del 2009 a les Balears han desaparegut més del 20% de petites empreses i un 15% de grans. Segons l'anàlisi, només 5 dels 25 subsectors d'activitat econòmica no presenten resultats negatius. D'entre els més perjudicats hi ha la indústria química, que perd gairebé un 14% de les seves empreses. Pel que fa al sector comercial, destaca la baixada d'empreses de venda de vehicles de motor, amb un 8%, i el comerç al detall, amb un 4%. En tot, des de PIMEM alerten que les expectatives d'enguany apunten cap a un altre any desastrós.